Aquí només podies estudiar quasi fins als 14 anys, perquè no hi havia institut i t'havies d'anar o bé a estudiar a Palma i havies d'estar interna. Però després ja quan jo tenia d'haver 14 anys, esquiat de 5 anys, ja se va lluitar, ja van fer una manifestació, sobretot les dones, perquè posassin un institut mixto. I el varen lograr, el varen posar. Bueno, hi havia poca gent que anava a estudiar fora, però mira, vaig tenir uns pares que eren, en aquell temps eren més adelantats de lo normal i van trobar que era el que havia de fer i ho vaig fer. Vaig anar a Barcelona, vaig estar 5 anys allà, després, clar, vaig acabar, vaig venir a Palma. M'interessava estudiar, tenia ganes de fer qualque cosa. Jo hauria fet, per meu gust, me n'hauria anat a la península, com va fer la Joana, i hauria fet biologia, em feia moltes ganes, però el problema econòmic, anar-se'n a Barcelona representava molt de doble, que mon pare havia mort, que jo tenia 8 anys, i clar, no hi havia possibilitat de saber què. Vaig fer magisteri, i ben contenta. Se va fer un batxiller administratiu que t'ensenyaven organització i pràctiques d'oficina, taquigrafia i mecanografia. I quan se va obrir el món de l'administració, el va obrir a la dona, i una dona que sabés mecanografia i taquigrafia tenia el món obert i unes oposicions que t'enduies tot. I va ser amb aquest motiu, jo em vaig presentar a oposicions a l'Ajuntament de Manacor, sabien això, mecanografia i taquigrafia, eres perfecta amb això, y vaig entrar a l'Ajuntament de Manacor. Pero a una joven, lo primero, estudiar y prepararse. ¿Para qué? Para ser autónoma. En lo que le guste, autónoma quiero decir, para tener un trabajo y para no tener que depender de nadie. L'evolució fantàstica, que la dona se pugui independitzar i funcionar per ella mateixa, és el que sempre me diagnostica. Tu estudia que t'has de valer per tu mateixa, no has de voler que t'hagin de mantenir.